un fragment de l'obra La cantant calba, de Ionesco, que va ser la primera estrena que va fer a Espanya sobre el teatre de l'absurd. Un bomber que explica una anècdota que es diu L'han constipat. I diu, el meu cunyat tenia un cosí germà de la banda paterna, un oncle matern del qual tenia un sogre, l'avi del qual s'havia casat amb segones noces amb una jove indígena, el germà de la qual havia conegut en un dels viatges que feia una noia de qui es va enamorar i amb la qual va tenir un fill que es va casar amb una intrèpida farmacèutica i que no era ningú més que la neboda d'un cap de caserna desconegut de la Marina Britànica, el pare adoptiu del qual, que tenia una tia que parlava correctament l'espanyol i que era potser una de les netes d'un enginyer que va morir jove, net ell mateix d'un propietari de vinyes d'on traien un vi mediocre, que va tenir un fill i que es va casar, el pare de la qual havia estat educat al Canadà per una dona vella que era neboda d'un capellà, l'àvia del qual, de tant en tant, a l'hivern, com tothom, de vegades agafava un encostipat.